hem d'actuar amb la màxima duresa i hem de tornar a insistir i cada cop més i demostrar-ho que estem en contra d'aquestes intervencions totalment abusives, fraudulentes, il·legals dels fons d'inversions i societats immobiliàries que actuen a Barcelona sense escrúpols i sense tenir en compte què és el que marquen les lleis i les normatives. Que Barcelona no acceptarà aquest tipus de joc brut, de saltar-se les normes i que s'han de complir, s'ha de respectar els barris, s'han de respectar els drets de les persones, s'ha de respectar de la legislació i això ho estem aplicant amb els apartaments turístics, amb les rehabilitacions que no es fan seguint les normes.